L'Espai Gràfic obre les portes a una nova exposició, Sant Andreu abans i ara. Les parets s'omplen amb les fotografies de Cristina Pla i retrografia en Sant Andreu que mostren el pas del temps. La barreja entre el passat i el present es fon en una sèrie de fotografies situades en punts tan coneguts com la plaça Orfila o la Rambla Fabra i Puig. També inclouen fotografies de persones quotidianes situant-les en l'actual versió d'aquells carrers i espais del passat. L'exposició compta amb el suport i la col·laboració de diverses associacions i empreses de Sant Andreu, entre elles Suport Films. La inauguració de l'exposició Sant Andreu abans i ara tindrà lloc el proper dissabte 4 de juny a les 12 hores i es podrà seguir visitant fins al 29 de juliol.